Es van anar seient tots enrotllant al voltant de Bessie. La seva edat feia que alguns cops s'encallés amb les paraules o que hagués de parar algunes vegades els relats per agafar alè. Però era més perquè s'emocionava quan els explicava que no perquè li faltés l'aire, perquè s'havia guardat de fumar o de fer res que li perjudiqués els pulmons. I la seva veu agradable, gairebé melòdica, feia d'ell un rapso declamat a tot arreu on el coneixien, ja fos per històries pròpies o alienes, certes o inventades. Si ell en tenia ganes, sempre hi estaven disposats a escoltar-lo, i la perspectiva d'un nou relat va fer que en poca estona prenguessin posicions i esperessin en silenci. Va demanar un coixí, i no sense esforç, perquè acostant-se a la vuitantena el seu cos ja no era el que havia estat en altres èpoques, s'hi va seure a sobre. En ajupir-se, els dos genolls li van cruixir, primer el dret i al cap d'un segon l'esquerre. «Veieu? Soc tot música, fins i tot els genolls em van a cànon», va dir.